Como ciudadano y como padre de alumna, apoyo totalmente el encierro que se está llevando a cabo en todos los institutos y algunos colegios del País Valenciano. El tancament bàsicament s'ha centrat en el tema d'educació per a la ciutadania, però molta gent s'ha adonat que aquest és un debat que el PP el que vol és promoure una desviació de lo que veritablement passa en l'educació pública valenciana, no? Que és que la qualitat en les polítiques que se desenvolupen és mínima. Y esta convocatoria va en contra de la política educativa del PP. Una política educativa que ens ha imposat l'educació per a la ciutadania en anglès, això és un destarifo, i que dedica recursos econòmics, en volta de dedicar-los a l'educació, dedica a altres coses, com són els boatos que es tenen acostumbrats a fer, el circuit de Fórmula 1, el Palau de les Arts, i totes aquestes coses que necessiten una quantitat de diners molt elevada i que les lleven de la sanitat, que és un greu problema que tenim, i de l'educació. Hi ha un component també de que Educació per a la Ciutadania al final vol formar als joves en uns valors de llibertat i drets socials que tampoc se creu el Partit Popular, no? I per tant, al final, nosaltres tindrem que fer una crida no solament per aquests valors i que veritablement els joves puguen gaudir d'ells, sinó que al final l'educació pública es centre en les prioritats en les polítiques a desenvolupar pel govern. Entiendo que es una necesidad de que todos, la comunidad educativa, los padres, los alumnos y los profesores nos unamos en ello, porque el deterioro que la derecha del PP está haciendo hacia los colegios, los centros educativos públicos, es un hecho real. La ayuda que se está llevando a cabo a los colegios concertados y privados está ahí, en cualquier documento se puede ver. Y ante ese peligro, los padres nos tenemos que unir y seguir luchando para que la escuela pública sea lo que tiene que ser, una escuela donde la educación sea cívica, sea laica y donde la educación por la ciudadanía se diga como se tiene que decir, no con historias raras como se nos quiere inventar el señor Camps. Bueno, estem esta nit així, sobretot acompanyant a la comunitat educativa, perquè crec que són els protagonistes esta nit, els professors, els estudiants, els pares i mares, el personal no docent, són avui els protagonistes, però nosaltres des d'Iniciativa hem volgut estar avui així, com a símbol, en este tancament que per a mi és també un símbol de lo que vindrà, i és que ens tanquem per a obrir-nos, perquè nosaltres el que volem precisament és una educació pública de qualitat, una dignificació de l'educació pública i l'escola pública, tot el contrari del que està passant amb les polítiques del PP. Volem que els diners públics que paguem tots els valencians i valencianes vagin a prioritats, a coses necessàries, la sanitat, l'educació, els serveis socials, la cultura, el futur, en definitiva, d'un poble, que és tindre una gent formada, i per tant també volem gent formada en valors, gent formada en els valors constitucionals, en el civisme i en la fraternitat, si volem dir-ho així. I per a nosaltres és fonamental. Este moment és un punt d'inflexió que ens obri cap a un nou temps en el que se van a obrir pas polítiques
de dignificació de l'escola pública, de que els diners públics vagin a les coses importants i, en definitiva, d'uns valors diferents dels que ara mateix ens intenta imposar el Partit Popular. Uns valors de llibertat, d'igualtat, uns valors d'educació digna, uns valors de fraternitat. I per això estem avui així. Jo estic ací recolzant el centre Rascanya per diversos motius. Primer, perquè soc pare d'una alumna i em preocupa un tema per a mi molt preocupant. Primer, pense que l'actual Conselleria d'Educació té un gra en el cul de sempre, des que se va fer càrrec, i aquest gra en el cul és la cultura i l'ensenyança pública ací al País Valencià. Jo pense que n'hi ha interessos creats i que per tot volen que esto no funcione com a ensenyança i com a pública, com l'escola pública, que és l'escola del poble, i és la que té que funcionar i és la que devem de preocupar-nos perquè permanezca. I una altra cosa, per exemple, dins de tot el que estem protestant aquesta nit, està el tema de la ciutadania. El tema de la ciutadania en anglès, això és una aberració. És una aberració perquè suposa el tindre dos professors, suposa embolicar els xiquets més del que estan, donant-li unes classes en anglès i una altra en castellà o la traducció en castellà. I això, no n'hi ha per on agarrar-lo. I per això estic així. Amb aquest tancament volem mostrar el nostre descontent amb les polítiques d'educació de la Generalitat. I és que es volen fer creure que pretenen potenciar l'idioma anglès donant aquesta assignatura en aquest idioma, però com es dona alumnes a segon de l'ESO no tenen un nivell qualificat per a parlar aquest idioma. Tots els estudiants del País Valencià tenim el dret a una educació pública i digna i de vegades no estem a igualtat de condicions amb els col·legis privats i concertats. I de vegades la Conselleria no vol manar un substitut a un centre públic quan és una baixa curta per estalviar-se aquests diners i en canvi vol posar dos professors en l'assignatura d'Educació per a la Ciutadania en la mateixa classe i això és contradictori. També volem protestar per els pocs pressupostos que es dediquen a l'educació pública i sent l'educació pública un dels pilars bàsics de la nostra societat. Si no nos responden, están en ello.